Sí, per mi no hi havia cap altra opció. Per mi personalment, des del començament m'hi he centrat perquè per mi el club és una cosa molt especial. El club té una llarguíssima tradició, té un entorn impressionant. El Lionel Messi té el millor jugador del món i crec que és una referència dins el club i per molts és una persona molt important aquí. El Barça és una divisió diferent, una categoria diferent també pel que fa al palmarès. I per això jugues a futbol, perquè vols guanyar títols i això el Barça t'ho permet. És un dels clubs més grans del món. Clarament el Barça sempre hi posa molt ritme al partit, és molt estètic, és una delícia veure'ls jugar. Realment posa de bon humor, fins i tot la gent que no mira futbol. Sí, crec que he de continuar amb el meu estil de joc com fins ara. Crec que s'adapta al joc del Barça i demà el veuré per primera vegada. Estic molt content de poder-ho fer i també crec que té una gran carrera, ja té una gran experiència i crec que pot ajudar molt a l'equip i al club i crec que és l'home ideal per a aquest club. Però Víctor Valdés és un porter extraordinari que ha fet moltíssim pel club. Crec que ha tingut un excel·lent rendiment al llarg de molts anys, ha guanyat molts títols amb el Barça i sempre ha tingut un bon rendiment. Però tot i així, com acabo de dir, jo sóc jo mateix, sé quina és la meva tasca.